El municipi de Guadassuar ja compta les hores per a poder gaudir de la festa de Sant Vicent i el preludi el marca aquesta repartició de la carn, la cavalcada costumbrista, lúdica i cívica en la que els veïns i veïnes estan al carrer, venen a veure les danses, les carrosses i en la qual els festers i festeres reparteixen dolços tradicionals i mistela. I en este dia tenim amb nosaltres el conseller d'Educació ací a Guadassuar, a Vicent Martà. Què tal? Bona vesprada. Bona vesprada, molt bé. Contentíssim d'estar ací en aquest dia tan festiu amb tanta gent al carrer. Aprofitant la visita de Guadassuar, què li sembla que aquestes tradicions continuen en els pobles de la comunitat valenciana? L'any passat no se va poder celebrar i enguany, els carrers estan de gom a gom en ganes de celebrar un dia com avui. Sí, amb moltes ganes, amb prudència, perquè veig la gent amb la mascareta, guardant distància, però amb moltíssimes ganes d'estar al carrer, de festejar la nostra cultura popular. Estem escoltant la banda de música i la gent poden tornar a fer aquesta tradició de tants anys, de centenars, i que la veritat és que és ben bonic que un poble com Guadassuar el tinga i que una comarca com la Ribera seguisca mantenint viva la nostra cultura de forma tan potent. I la tradició és que repartisquen els festers. Ha tingut l'oportunitat, no? Sí, ja me n'han posat, la veritat és que estan boníssims. I això, la veritat és que molt content de poder haver estat, agrair a l'alcalde a Boró haver-me convidat i haver pogut estar este matí just visitant l'obra, Didim Puig l'Institut i ara amb la cultura popular del nostre país. I des de la Diputació tenim amb nosaltres a Dolors Jimeno, de Normalització Lingüística, que tampoc s'ha volgut perdre esta festa a Guadassuar. Dolors, què tal? Bona vesprada. Hola, bona vesprada. No ens podíem perdre una festa al carrer i així estem. Com estàs passant la vesprada amb els companys, amb l'alcalde de Guadassuar? M'imagino que seguint aquesta tradició també amb els rotllets, amb la mistela, amb tot el que toca. Molt bé, ho estem passant de categoria. Vindre a Guadassuar és sempre un goig. Sabeu que jo també vinc molt a Guadassuar a acompanyar en este cas al seu alcalde, a Boró Montanyana, i efectivament la festa de la repartició de la carn és una festa molt important per al poble. Jo no havia estat mai, sí que he estat en les danses, he estat en totes les festes que fan, però no havia estat un dia com avui i la veritat és que és un goig poder gaudir del
la passejada, del passacarrer, de les muixerangues, dels rotllets, de la mistela i res, i de la festa tan gran i tan bonica que es fa en este poble. Dels veïns i de les veïnes de la localitat. Moltíssimes gràcies per atendre'ns. A vosaltres, sempre per vindre. Gràcies. I com no, en aquesta ocasió acompanyats de l'alcalde de la localitat, així de Guadassuar, Boró, Montanyana. Què tal? Molt bona vesprada. Molt bona vesprada i mai millor dit, perquè és espectacular. Genial l'ambient, genial la festa, genial la gent, els veïns i veïnes, estan tots al carrer, estaven desitjant que arribara este dia l'any passat. Òbviament no se va poder celebrar. Com esteu visquent aquests moments? Home, jo m'agrada veure que la gent està respetant, no està arribant damunt de les carrosses, que és el que volíem, respectant els gotets, les mesuretes per al rotlleig. Bé, n'hi ha que viure-ho així, sabien que un dia o altre tenia que començar a soltar-se la gent, no pots tindre la gent nuga sempre, i ara que n'hi ha unes mínimes garanties, per molt que és veritat que tenim un índex molt important, també les hospitalitzacions han baixat i les complicacions mèdiques són menors, entonces és el que esperàvem. Sols és el preludi, podríem dir, de la festa de Sant Vicent. Ens queden moltes coses per davant. Què ens queda, alcalde? Doncs ens queda, perdó. Tranquil, són coses del directe. Sí, ens queda continuar a arribar a la plaça per fer el pregó, que tardarem horeta i mitja o tal vegada més, i obertura de la fira, que la gent disfrute de les rodes, de les paradetes, de l'exoticitat dels productes que es venen, que no sempre estan a l'abast. Demà la festa del patró, missa solemne, processons i la fira oberta en un dissabte que pot ser també espectacular, si és com avui, que és el que sembla que han dit, i això. I per als del poble queda un poc més el despertar i el rosari de l'aurora del diumenge i després xocolatar. Ens haurem d'alçar a les 6:30 del matí. No passa res. Però valdrà la pena, valdrà la pena. Mira que en petit comitè, però intentarem aguantar tot el que faci falta. I tant, i tant. Si vols llançar un missatge a tots els veïns i veïnes de Guadassuar que ens estan veient per a que disfruten estos dies. Molt bé, doncs no res, desitjar-vos que en coneixement que gaudiu de les festes, tornem a tindre-les, no les hem d'estropear, hem de fer que siguen com cal exemple per a tota la Ribera i la fireta de Guadassuar per a tota la Ribera, que és el que sempre han desitjat. Així vos esperem en coneixement, que diuen les nostres mares i les nostres abueles. Ens quedem en aquest missatge. Alcalde, moltíssimes gràcies per atendre'ns a Grup Televisió i que acaben de passar unes bones festes. És un plaer parlar per a Grup Televisió Ribera Televisió. Gràcies. A vosaltres. El municipi de Guadassuar està comptant les hores per a viure la festivitat de Sant Vicent. El preludi ho marca la repartició de la carn que està celebrant-se en aquests moments i així tenim amb nosaltres el president dels festers de Guadassuar. Què tal, Enrique? Bona vesprada. Hola, molt bona vesprada. Doncs mira, molt contents. Que ganes teníeu, no?, de poder disfrutar este dia. Pues sí, perquè l'any passat no poguérem fer res i enguany ens han donat l'oportunitat de fer-ho i estem molt contents de poder fer-ho i gaudir de la festa i de la repartició de la carn un any més que ja ens tocava. I la gent està responent molt bé, veïns i veïnes estan tots mirant aquesta cavalcada. Sí, la gent està responent molt bé, tots en la mascareta, un poquet de distància, perquè, bueno, però sí, la gent bé, està portant-se molt bé. I quina tasca esteu realitzant ara vosaltres, els festers, que veig que no pareu cap ací, cap allà? Nosaltres estem, ara en aquest moment, així tenim un punt d'avituallament i estem omplint les carrosses de caramels, gusanitos, cabassets, balons, tot per xiquets i per les dones i per els homes, per tots, i puros. I la resta de la setmana que ve ara de fira, m'imagino que a tope, una miqueta estressats, però que és una feina que se fa en ganes, no?, i amb molt de gust. Sí, se fa en ganes i amb molt de gust, ja portem 3 dies treballant, perquè, clar, els dies fortes són avui, demà i després demà, i ja tenim això, ara ja és tot festa i treballar amunt tot, i intentar passar-nos-ho bé. I a disfrutar, perquè quan sou entre festers, festeres més o menys? En són 32. A veure, també puc dir... Digues. Que n'hi ha 4 festeros en casa, però... Ai, bueno... Més amb per ells. Bueno, doncs els enviem una salutació molt gran des d'ací. Mira, Enric està emocionat perquè era molt de temps el que estàveu esperant. És una llàstima que no ho pugueu estar tots, però bueno, una besadeta des d'ací, una abraçada molt forta a tots aquests festers que estan des de casa. Enrique,
Sí. i els dediquem este reportatge per a ells. Exacte, molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Adeu. Estes eren les paraules emocionadíssim el president dels festers d'ací de Guadassuar. Recorden que aquestes festes només han fet que començar i encara queda tota la setmana per a poder disfrutar de Guadassuar en fira.
Ui, bona vesprada. Jo no sóc d'ací, D'on és vostè? d'Alcúdia. D'Alcúdia. I ha vingut així a Guadassuar a gaudir d'este dia, no?, de que la festa. meva filla és festera, els xiquets i tots són festeros, pues a ajudar-los un poquet. Molt bé. I han passat així tot el dia? Han vingut ara per la vesprada? No, ara per la vespre. Ells sí que venen a passar el dia i a fer feina. I, bueno, i mos agrada la molt. festa? És que mos agrada molt la festa esta i venim tots els anys. Aunque no siguin els festeros, sempre hem vingut a veure la festa esta. Però enguany ha sigut doble, perquè ha tingut que complir a fer rollets, a fer, saps? Els pares. Pues espero que, bueno, que gaudisquen d'este dia. Segur que vindran més dies així a Guadassuar. Sí, sí, el gent és de Guadassuar. La meva filla està casant-nos d'ací a Guadassuar. Se nota, El ser ell de Guadassuar i ella de l'Alcúdia, però bé. Pues moltíssimes gràcies, que disfruteu molt del dia. Vale, gràcies. Són d'ací, de Guadassuar? Pues sí. Tenien ganes, m'imagino, no?, de disfrutar d'esta repartició de la carn. Tenien ja ganes, ja, sí que és veritat. Vostè és familiar d'alguna persona que isca en la cavalcada o d'algun fester? Familiar, una cosina germana, el més familiar que tinc. I el fill, pues, és fester. I com van a passar aquestes festes? Pues bé, com puguem, perquè en això del confinament d'estos que n'hi ha molt, així en el poble també en tenim uns quants, però bé, pues mascarilles i... En coneixement o no a disfrutar? coneixement, perquè demà és el dia d'almorzar i la gent tot almorzar o dinar i tot el Que ho dia. passen molt, molt bé, aquestes festes. Jo soc de la coral i cantarem la missa als festers. Meu home i jo som festers de la coral i cantarem la missa per ells, de Sant Vicent. Esperem que vagi molt bé. Bé, calculo que sí. Ja veurem. Moltíssimes gràcies. Vale, moltes. A vostès.